Vic, Manlleu i Torelló es preparen ja per la nova temporada futbolística que començarà el primer cap de setmana d'octubre. Tots els tres equips osonencs ja han començat la pretemporada. En aquest cas, aquesta setmana ha estat el torn del Manlleu. Ens hem desplaçat al municipal de Manlleu precisament per parlar amb el seu capità, amb en Martí Soler, que ens explicarà doncs, com veu aquest equip, com s'han renovat alguns jugadors, com s'han fitxat els altres i què esperen d'aquesta pròxima temporada 22-23 de futbol. Falta poc menys d'un mes i mig per l'inici de la nova temporada. El Manlleu ja té la plantilla tancada i aquest dissabte en farà la presentació a la seva afició al municipal de Manlleu, disputant el primer partit amistós contra el Sant Andreu. Doncs bé, Martí, aquesta setmana heu començat els entrenaments. Ahir, el dilluns, el primer entrenament. Quines són les sensacions? Com va? Bones, bones. Al final, ja amb un entreno tampoc podem saber gaire res, però crec que aquest any s'ha fitxat força i s'ha fitxat bé, que feia anys que no ens reforçàvem tant, que hem fitxat 5 delanters, amb Eli a darrere, més el que ja teníem, que teníem una bona base, i res, ara esperem que tothom s'entengui bé i que surtin les coses. Heu fitxat, com bé dius, peces, poder algun nom així conegut, com podria ser Marc Vilajosana, amb un passat al Vic, amb Eli, que deies, l'Eric. També, tot i així, tireu de la casa. L'any passat eren, em sembla, 7 juvenils els que van pujar al primer equip. Aquest any em sembla que són 3 o 4 també, alguns que estan fent la pretemporada i que potser aniran entre el juvenil i el primer equip. També marca de la casa, marca Manlleu. Sí, al final cada any pugen juvenils. Aquest any, com dius, em sembla que ja n'han pujat 2 segurs. Després n'hi haurà uns quants que fan pretemporada. I aquí, és que aquí a Manlleu al final cada any és el mateix, es confia molt en el planter i més en Manel, que quan un del juvenil ho fa bé no té cap mena de por i confia en ell al màxim com si fos un veterà només. Llavors això també els motiva en ells i venen amb moltes ganes i ens ajuden a sumar. Primer partit de pretemporada serà aquest cap de setmana, aquest dissabte a les 7 de la tarda. Abans es farà la presentació del primer equip contra un històric del futbol català. Comenceu forts, el Sant Andreu. Sí, la veritat és que segurament dels millors equips que tindran aquest any a tercera, perquè han fet un equipàs i un club amb molta història, amb una afició molt top i la veritat és que tots en tenim moltes ganes de jugar contra ells. Aviam, quan vinguin aquí a Manlleu, com va? El camp del Manlleu, que és un fortí, que ho ha set sempre i segurament aquesta temporada també ho serà, tot i que esteu en un grup bastant complicat, jo diria que dels més complicats d'aquesta primera catalana, aquest grup 1, amb el Figueres i el Granollers recent descendits. No sé com el veus, aquest grup. Sí, serà complicat, és el que parlàvem abans, hi ha molt nivell. Sí que els camps no són tan complicats a nivell de dimensions, de l'ambient, dels arbitratges, com a Barcelona, però a nivell futbolístic hi ha molt nivell. Figueres té un equipàs, Granollers també ha fitxat molt bé, l'Escala té molt bon equip, després hi ha Mataró, hi ha el Vic, hi ha molts equips, que hi ha el Lloret, hi ha molts equips que serà complicat, però bueno, al final aquí a Manlleu costa molt guanyar, ha costat tota la vida i els esperarem aquí. A més, si no ho tinc mal entès, crec que els Àngels compleixen anys també, vull dir que segurament ho voldran celebrar a lo grande cada cap de setmana, no? Sí, aquest any tenen ganes de liar-la una miqueta més, ja l'any passat la van començar a liar i aquest any tenen ganes i nosaltres farem tot el possible perquè es motivin més i cada cop siguin més i els ajudarem amb tot perquè per nosaltres és un plus importantíssim. Parlaves del Vic, també ha pujat aquest any al Torelló, no sé com veus aquests rivals doncs, més d'aquí de la comarca, s'han reforçat bé, com es veu des de Manlleu? El Vic ha fitxat molt bé, la veritat, jo crec que ha fitxat molt bé, han fitxat a Lot, que és un animal, han fitxat un central que ve de tercera també molt bé, han fitxat bons jugadors, ja tenien bons jugadors, i a part amb en Ramonet a la banqueta jo crec que els hi anirà bé, per desgràcia meva, i ojalà que no els hi anés bé, però jo crec que en Ramonet els sabrà portar molt bé i estaran allà dalt seguríssim. I el Torelló no ha fitxat malament, a mi no em desagrada gens l'equip que estan fent, a part s'han emportat 3 jugadors que teníem nosaltres que també són molt top i al final segur que faran un vestuari que els ajudarà a tirar endavant i ojalà estiguin a dalt. Tinc molts amics del Torelló i els hi desitjo el millor. Parlàvem ara d'aquesta competició, en aquest grup 1. Hi ha un hàndicap aquest any, no? Que només puja el primer
i del 2 al 5è es classificarien per aquesta Superliga Catalana, aquesta nova categoria entremig doncs, de la primera catalana i la tercera ref. No sé com es valora això com a jugador, aquesta nova categoria i la dificultat no, de, també d'això, de posar aquesta pressió no, d'haver de quedar entre els 5 primers, com a mínim. Sí, al final et fiquen una pressió afegida, que si no quedes entre els 5 primers és com si baixessis, o sigui que has de quedar entre els 5 primers per força, però bueno, llavors també és veritat que en cas de classificar-te l'any que ve aquesta Superliga Catalana, com li vulguin dir, seria com la primera catalana que he vingut tota la vida, l'únic és que ara li canviaran el nom. Llavors, aviam, serà una mica embarcada amb el tema de desplaçaments, perquè n'hi has per tot Catalunya tot el dia i això, bueno, al final a nivell de club són una mica de problemes, però també és veritat que el nivell pujarà. Al final, a partir d'aquí, doncs, fer el possible perquè entre els 5 primers i ja com va. Serà, sens dubte, cada diumenge, serà tot, una, bueno, tot el cap de setmana la pressió d'això que dius, de guanyar partit a partit, perquè si no, a la que et despengis serà molt complicat guanyar punts. Fem un vaticini, recuperarem a final de temporada. Els teus, no els diguem per ordre, perquè això potser és més complicat, però qui serà entre aquests 5 primers? Jo crec que Lloret, Escala, Figueres, segur, i Granollers i ojalà nosaltres. Ho apuntem, eh? Ho recuperarem al maig a veure com ha estat. Ojalà puguem veure doncs, un usonenc com el Manlleu aquí en la màxima categoria. Un canvi que hi ha hagut a la banqueta ha estat el segon entrenador. Heu incorporat en Gerard Casanovas a Encata. No sé com està anant, quina és la relació, com va. Bé, molt bé. La veritat és que l'Àlex ens donava molt, el trobarem molt a faltar també, ja no només a nivell futbolístic, sinó al vestuari, perquè tenim molt bona relació, i el trobarem molt a faltar, però bueno, això són decisions que es prenen i és el que té el futbol. I Encata, la veritat és que molt bé, ha entrat molt bé al vestuari, és una persona que li agrada molt el futbol, és un malalt del futbol, de fet, em sembla que treballa d'això, vull dir... I de moment, pel poc que portem, està portant les seves idees, les seves cosetes i al final un mes del cos tècnic el que se l'ha de creure al màxim i sumar. Molt bé, doncs Martí, aquesta és la primera entrevista que fem aquesta temporada, en farem segurament moltes més, esperem doncs poder-nos anar retrobant aquí al Municipal de Manlleu. Molta sort per aquesta temporada i ens anem veient. Perfecte, moltes gràcies. Doncs aquesta és la conversa que hem pogut tenir amb el capità del Manlleu, en Martí Soler, i bé, ja ho veieu, molta il·lusió, moltes ganes per aquesta nova temporada futbolística que, com dèiem, començarà el primer cap de setmana d'octubre. Concretament, el Manlleu l'iniciarà a les 5 de la tarda, el diumenge 2 d'octubre, contra l'Escala.